Hola, em dic Jordi. Benvingut a la teva col·lecció Condis Superanimals 3 Vida Marina. Descobreix els secrets i tota l'emoció de la fauna marina. Arriba a Condis l'apassionant món dels animals marins amb Superanimals 3. Amb una app per escanejar els nous cromos amb espectaculars efectes digitals i gaudir amb les ulleres de realitat virtual. Comprar a Condis és bestial!